De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra. más ràpida del país. Hola, molt bona vesprada. Estem veient la màquina del tren que tenim així, front a l'estació del tren de la ciutat de Gandia. I per què us es mostrem aquesta imatge? Es mostrem aquesta imatge perquè anem a parlar de tren, en concret, anem a agafar l'antic tren Alcoi-Gandia perquè hi ha novetats, hi ha projectes importants que afecten a l'antiga estació del tren d'ací de del Grau de Gandia, junt a la instal·lació de Portuària. Parlem amb el president de l'associació del tren Alcoi-Gandia, Jaume Gómez. Jaume, bona esprada. Hola, bona esprada. Bueno, diria jo, ara parlarem d'aquesta interessant eh, iniciativa, projecte que esteu gestionant eh, a través de l'Ajuntament de Gandia per a ocupar, en el bon sentit de la paraula, l'antiga Estació del Tren així en el grau de Gandia. Però abans, recordem, eh, Jaume, estem parlant de l'Associació del Tren Alcoi Gandia. Eh, ja porta molts anys. Anem a recordar un poc l'entitat que té la, la seu en aquest museu de, del Moines. Però recordem, eh, quin és l'objectiu des de quan existeix l'Associació del Tren Alcoi Gandia? L'Associació del Tren Alcoi Gandia va néixer al febrer del 2002 per iniciativa de xantils eh, treballadors, eh, també de familiars que van tindre la iniciativa de recuperar totes les peces que va deixar estampar el tren dels anglesos. Ah. I va ser una iniciativa de quatre socis i gràcies a dia bueno, gràcies a ells, va tenir sí. a dia tot el, el museu, tot el patrimoni que tenim ara mateix recuperat. Y cómo? tú eres presidente desde hace un año, me o menos, eh, y cómo acabes tú en la Asociación del Tren de Coy Gandía, ¿Cómo ¿y por qué? Ya hace mes de 10 años que soy sosi de la Asociación del Tren de Coy Gandía y, y me vas de que este es tren. Yo soy maquinista profesional y una de las cosas que me vas enamorar de que es esta línea va a ser la, la ignorancia. Sí. Eh, todo lo que ha, ha trabajado este tren, pero no haces comarques, no sabes del SAFOR, sino del Contal de y diguem que aquest tren va portar eh, un canvi socioeconòmic a totes les comarques, evidentment a comptar al collà que portava el carbó, va afavorir la... que nascera moltes fàbriques, sí. i a banda de tot això, eh, el, el, les relacions eh, socials que n'havien havia en, en els pobles. Eh, que recordar que en el de guerra, l'extraperlo, eh, aquest tren va, a de que poguessin menjar moltes famílies, eh, inclús les mares de llet que els coneixien, que si una mare no podia donar lipid anava a algun poble o a algun conegut que li pogués ajudar. Aleshores va ser una llavor social molt gran, claro. a part de l'econòmica. Claro, Estem parlant d'aquesta activitat econòmica, d'aquesta connexió no? que facilitava eh, tot aquest comerç i, el, el turisme no? que connectava l'interior amb, amb, el grau, la platja de Gandia, eh, moltes històries, si, si el tren pogués parlar, no? De moltes xerrades que, que han fet, una de les coses que més eh, m'han anomenat va ser que els turistes, els primers turistes de Gandia, va ser els alcollans. I sí. molta gent de, de l'Alcollà i del Comtat no coneixen la platja i va ser de les primeres coses que van poder veure, no?, Digant, eh. o, o, o disfrutar. Eh. Eh, suposo que més que, molt, més que interessant, eh, tu president, clar, eh, tu vares eh, agafar el relleu de José Morales, di, eh, president durant 18 anys, eh, suposo que a la barra tasca no?, que ha fet com, a, com a president, suposo que tot l'equip també. Eh, evidentment, José Morales va ser de, el president 18 anys i a banda de tota la junta i tot els socis pues, han treballar de valent per recuperar tot el patrimoni que tenim. Eh, ja coneixeu el Museu de, Moines, que allà sí. tenim tot, eh, tot el, el material, no? el, el tangible, no? el de fotografies, documents, material que es gasta en els obrers... I banda de tot això pues, també vam aconseguir el tint del parc de, de temàtic del tren d'Alcoa de i Gandia, ah. que que no ho un tren en miniatura a reproduïta escala, de 5 pousades, i fa un trajecte de 600 eh, metres, de la qual passen per tots els paisatges, Taronges, Oliveres, depèn de la comarca on estave. tenim una reproducció d'un pont de ferro, el barran de l'Ifer i totes les caselles, estacions que n'hi havia en el trajecte. Per tant, és un viatge al passat. Ah, evidentment. Eh, ara en parlarem de ser museu d'Almoines, eh, que està imminent el seu, la seva reobertura eh, per aquesta pandèmia de la Covid-19, que ja hem complit un, un any, ha obligat a paralitzar l'espai. Ara en parlarem, però ens anem fins a aquesta antiga estació de tren del Grau de Gandia, així eh, junt a la, al port de la, de la ciutat, Eh, això es du a parlar d'un programa que és Salvem el Patrimoni, eh, que vosaltres voleu, deia jo, ocupar, donar-li un ús eh, cultural, turístic, a aquesta a eixa antiga estació. Eh, Comenta'ns, com a president de l'associació, com va sorgir eixa, eixa iniciativa? Doncs pues mira, tot va sorgir arrel de l'any passat, en gener de 2020, va caure l'estació del Xixarra, en Agres, i va enfonsar mitja estació i aleshores va ser un, com un toc, diguent, o es posen les piles o el patrimoni que ens resta de tot, de ferroviari, semos va. Aleshores vam iniciar el, el, programa este de Salvem el Patrimoni, que estem en contacte amb tots els ajuntaments, revisant eh, el patrimoni i treballant per donar-li una protecció. El primer que vam fer és anar a DIF, i per veure què li quedava a DIF. A DIF ens va, eh, va informar per, eh, perfectament de perfectament del que el tenia i una de les coses que teníem era el port de Gandia, que és un immoble que estava molt bé, perquè l'àmbit de tot el que hi ha dels de, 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 de anglesos és el que millor està, i ens va oferir el fet de donar-li un ús, de tornar-lo a utilitzar. N'hi ha que recordar que el 15 d'abril del 69 va ser l'última volta que va utilitzar l'estació ISA, que van tancar la línia, i aleshores pues, volien donar-li un altre ús. Quin ús? Doncs pues donar-li un tema eh, no museístic, perquè ja el tenim al Moines, però sí eh, aprofitant que anem a tindre la via verda del Serpi i és un espai que s'utilitza moltíssim. No, la setmana passada vaig estar a l'Orxa i estava allí petat de, de cotxe. Oh, sí. I el fet que volem en l'estació de l'Orxa, pues, del port de Gandia, és donar-li un ús cultural i també turístic, un, però un turisme sostenible. És a dir... Esclar la part cultural, volem tindre fotografies de com era l'estació antiga i a part del context que n'hi havia les drassanes, els estinglaus, tenim moltes fotografies de, de l'estació del port i a banda també tenim un projecte que és molt, el més gran que tenim ara mateix que és eh, reproduir fidelment a escala tot el trajecte de Gandia fins al Coi però a escala eh, a Cesaro, una escala que utilitzen el modelisme. Sí. Y este feno en impresores de eh, estrés de locomotores, coches, vagos, y además reproducir el Shield de la Shafor, el bénica de y la Serra de Mariola, Vull decir que cuando venga un visitante aquí a la estación del Par de Gandía, trobará todo lo que va a volar en la Vía Verde. Ah. Y, avant, y la parte eh, turística, Bolén de un simbólico eh, kilómetro yaro, que tendrá también un QR, que eh, en el móvil podrá hacerle una foto, descargará un plano interactivo. Mm -hmm. I en el plano en el mòbil tota la línia eh de de per a un Segús, on està el patrimoni ferroviari, industrial i també serveix com restaurants, on dormir, vamos, que tindrà un fullet eh a a la mar, ah, eh, eh més que complet, la la iniciativa, el projecte eh comentaves, és a dir, la part esa més cultural eh que serà una una representació fidel a la realitat de, de l'entorn també complet de, de sa via fèrre. Exacte, tenim uns artesans de l'associació que eh, són uns eh, artistes, fan meravelles, fan les estacions, que després vos passarem vídeos perquè ho vegeu, eh, les estacions tal com eren, pintat, la locomotora, és tot fidel, fidel i tota escala. eh, molt de temps, molt de, de, treball ha suposat tindre eh, enllestit este projecte. Això és un projecte de llarg pla. Ara mateix estem treballant en l'estació de, de, Cid de Gandia, de, la ciutat, i és, una, és immensa, vull dir que, que porta molt de cos i a més que les coses són molt cari i no tenim eh, col·laborats, vull dir que tot eh, sufraguem nosaltres econòmicament. Eh, comentaves eh, tu, Jaume, que l'antiga la, la estació del tren del, del port de Gandia és una de les, que, de les infraestructures que, que millor estat de conservació està eh, enfront al problema d'Agres, de, de és l'Enderroc. Eh, la eh, infraestructura relacionada amb l'antiga eh, línia fèrrea alcoi Gandia eh, està en perill d'extinció en general? Eh, S'ha de treballar encara més per a, per a que no, no es perda? Exacte, la estació del port de Gandia és la que millor està a referent, per exemple, l'Urxa està a les parets però no té sostre. Clar. Eh, ara mateix amb nosaltres estem treballant, també vam posar en avís a l'Ajuntament de Muro de que el pont de ferro, un dels pilastres, estava a punt de caure per les riguais que passa per baix. I hi ha moltes coses. Nosaltres el, la, el principi fundamental de l'associació va ser eh, difondre la història i preservar el patrimoni. Això és la nostra. Després està la part d'oci. Però el que va néixer l'associació és per difondre la seva història, ah. evidentment. I en els anys d'història de l'associació del tren Alcoi Gandia, eh, Heu tingut el, el suport l'interès que cal aquest tipus de, de patrimoni per part de les administracions, de les diverses administracions implicades? Sí, la veritat no han trobat cap problema en cap administració per ara. És veritat que sempre estem darrere d'ell i cada canvi de legislatura sempre intentem tenir un, un primer contacte i veure quines administracions tenim. Però sí, ara mateix hem de una reunió en cosentaina per veure el, la via verda com el pas de les del poble uh -huh. i també tenim eh, l'Orxa, estem treballant també en el seu patrimoni que té un munt de patrimoni igual que Villalonga sí. i a banda de tot això eh, Villalonga té un munt de patrimoni d'Hidra, Via Verda que no és ferroviari, tenim la fàbrica de la llum, tenim les ermites, és forts i ara mateix nosaltres estem en contacte amb Vicent Marçal, el conseller de Cultura, per convidar-lo a que vinga a conèixer tot això, perquè un dels problemes que n'hi ha és que no ho coneixen. Clar. Aleshores, el millor no és tenir una renovació d'espai. Mira que tenim un, un, patrimoni fantàstic, però està fet pols. El que volem que vinga, perquè aquesta via verda del Xerbi, a diferència d'altres vies verdes, és que tenim un patrimoni, però magnífic. És un museu a l'aire lliure. Ah, així és, que el conseller vinga i xafe ese museu natural, no? Això és el que volen, que vinga, que xafe, que conega i estigui segur que s'enamorarà del lloc. Així és. Eh, una cuestión, este más de esta de esta máquina de tren, así de la estación del tren de, de Gandía, eh, para de conservación de mantenimiento, ¿es podría hacer algo más para, para que Yuizca esta locomotora? no? Sí, ya van a tener contacto en alice izquierdo, que es la de Patrimonio, sí. y ya le van a decir que esta locomotora está para reformar. Eh, esta locomotora, perdón, hay un poco de información, es la locomotora número chat. Eh, En la set, en la, en la nomenada Cosentaina, i va fer el seu darrer viatge el 15 d'abril de 69, que va fer la baixà del coll a Gandia, així es va quedar. La, la de Villalonga va fer la pujada cap al coll i es va quedar allí en el coll. I és, oh. la història que tenen. En el ja, per sort, eh, ja van tenir el contacte amb l'Ajuntament del coll, i me la van reformar, esta pintadeta, noveta, li van fer un pedestal, que estava la veritat que molt desfeta, ple de grafiti, i la veritat que aquesta locomotora pues, està per pa, pa donar-li una lluïda, donar-li la importància. Ojalá tinguera un sostre que la protegisca del sol i de la pluja, del mal temps, i, però bueno, es conforme que la restauren i que estiga protegida. Clar, que lluïsca, perquè a més actualment eh, veiem que n'hi ha pots, eh, eh, que és per gent que ve a posar beguda, menjar els gats, a l'interior s'ha convertit en una habitació multiusos eh, que s'utilitza eh, i això cal el manteniment perquè eh, és un tresor i, i s'ha de, de, de cuidar, no?, perquè és un tresor històric. És un tresor i poca gent ho sap que està de catalogat com a Vic, ve de, re, de rellevància eh, comarcal, ara no me'n és un Vic eh, sí. Vull dir que està protegida per la Generalitat, no per l'Ajuntament ja. Però d'interès cultural. Exacte, perdó, que no, no. m'hi la paraula, però és un Vic, aleshores té una, una especial protecció. Sí i anar especial i portatge també. Ara mateix estem veient, no sé si el nostre company, eh, és, és un gat negre que s'acaba de clavar, allí veiem els, els, eh, el, el, el potet amb la, amb la beguda, amb el menjar, i és a dir, que hi dins eh, hi ha una població de gats que està, que està vivint. Eh, Jaume, per acabar, tornem a ese, ese origen no? de l'associació, ese museu en Almoines, que deia jo que he vist, vist obligats a tancar a motiu de la crisi sanitària per la pandèmia de la Covid-19, però qüestió de no res, eh, reobertura. Exacte, eh, com les coses estan millorant i nosaltres tenim de la, la, el privilegi de poder controlar l'aforament, Aleshores, el dia 4 d'abril tenim intenció d'obrir el parc temàtic i després tots els diumenges, els primers diumenges de cada mes, obrir el museu perquè el públic pugui gaudir del, del patrimoni. Uh -huh. Com a la gent que acudisca, sí. perquè allí hi ha molt de... Mol, molta peça interessant allà dins, veritat. Exacte, hi ha moltes coses curioses i tenim també una locomotora, no és la que voldríem tindre, però sí que és una locomotora que ens fa eh, utilitat per a escolars, tenim moltes visites escolars i al museu i al parc i la locomotora ixa, és com, un, diguem, com la curiositat, no? el sí. regal, pequenia. jo quan era xicotet, abans de ser maquinista, jo, com serà una conduir una locomotora? Doncs pues, <laughs> pugem a una locomotora, veuen les palen, que les toquen, perquè és per per ús escolar, també. Per tenir l'experiència, no?, per apalpar-ho i, Exacte. i utilitzar-ho, no? És la curiositat. -nos eh? Els maquinistes per un, per un dia. Exacte. Però sempre, jo sempre m'agrada fer una crida a les administracions públiques uh -huh. de que siguin valents. Eh, este en molts pobles, en Castilla del Lleó, en Catalunya, i un poble tan xicote com Utrillas, ahí en Terol, han baixat les locomotores estes de seus monuments i les han posat a funcionar, a treballar. Vull dir-te, jo crec que falten politi, polítics valents que aposten perquè aprofitant que van a fer la via verda del Xapis, feren un tram de l'Orxa Via Longa i baixaren les locomotores. A mi això m'agradaria llançar-ho als polítics que siguin valents i que posen altra volta en marxa algunes locomotores. Es que funcionar aquesta locomotora, però és a dir... Seria un somni i el bo és que hi ha moltes comunitats que estan treballant per recuperar aunque sí ferro, eh, turísticament, sí, claro. però ja t'he dit que rentable és. I més, estem en una terra eh, turística eh, i és un afegit més per a aquesta activitat turística i un atractiu eh, que pot fer que, que vinguin més visitants i, i turistes. Eh, Jaume Gómez, com a president de l'associació Tren i Gandia, moltíssimes gràcies. Eh, que quede ben clar que es treballa per a obrir aquest, diguem, centre d'interpretació així en l'antiga estació de tren del, del port de Gandia, en el Grau, però no substituís, es manté, continua aquest museu al Moines, és un afegit, un complement, eh, gràcies a, a, la vostra, a la vostra entitat. Moltíssimes gràcies i veiem que hi ha moltes coses a fer. Si algunes van aconseguint-se, eh, ens aviseu i ja anirem a fer aquesta visita al centre d'interpretació nou, ací a la platja de, de Gandia, Llavors, avui si arribem a vore eh, funcionar, rodar esta locomotora per ese tram mínim de la via de, de l'Orxa. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Posem un altre cert punt i final des d'ací, des d'aquest de esta, espai, la locomotora, eh, que s'ha introduït en este món fantàstic. Ja hem vist que l'associació del tren Alcoi i Gandia eh, porta molts anys de vida, però avui en dia està més viva que mai amb moltes idees i molts projectes culturals, i turístics. Una doble vessant més que interessant en esta terra en la que estem. Posem el punt i final. Eh, bueno, punt i seguit, perquè ara eh, secció centre natural, ja saben, el centre de jardineria i exterior que poden trobar així, en Gandia, sense anar més lluny, i consells professionals. Així és que Patricia Cabanilles un dia més es porta a esta secció centre natural. Posem el punt i seguit. Gràcies per acompanyar-nos. Naturae Nuevo centro de jardinería y exteriorismo en Gandía. Estamos detrás de la Vital. Transbosca. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior: decoración y muebles, abonos fitosanitarios, herramientas y riego, mantenimiento de jardines y poda. Come me. I just can't you. I'm up I'm up Hola, avui estem ací des de NaturaE per explicar-vos un poc el món de les orquídies. Eh, és un món fascinant i, i molt ampli. Eh, la gent li sol, li, li sol agradar molt per lo exòtic dels seus colors val? En principi, eh, n'hi ha més de 10 tipus d'orquídies, de, de no? de varietats d'orquídies. Tenim des de les típiques Phalaenopsis, que són les que potser vosaltres més conegueu, les de xardí, que es diuen que és la cimbidium, que sol dir-se l'orquídia de xardí, que també és una, una orquídia que és molt, prolífic, molt prolífica i, a més, aguanta bé al, a l'exterior. I després tenim una àmplia gamma, eh, que fan olor i tenim les d'endòbrium, les mitònies, inclús tenim altres que de penxar, que també les tenim allí en el, les posades, en les arrels per fora que les veureu, que aquestes també són les bandes que es diuen, són orquídies molt, molt exòtiques. És una planta eh, que és molt fàcil de cuidar. Pensem que són difícils, però realment no, no són massa exigents són plantes que a la, la naturalesa viuen, són epífites, viuen en altres, en altres plantes, no? o damunt d'altres plantes, i, i pràcticament s'alimenten del, del, dels nutrients que troben en la base de, de les corfes dels altres arbres o de les altres plantes i viuen de la humitat de l'ambient. En cas de nosaltres el que tindrem de fer és intentar posar-les al costat d'una finestra ben il·luminada eh, que no tingui un sol directe, que això pot danyar les fulles val? Eh, també tindrem que, que veure el, el rec és superimportant en, en les orquídies, val més quedar-nos curts que no passar-nos. Realment eh, podem veure en les, en les, uh, en les arrels, vale? tenen un color eh, verdet o blanquet segons li, uh, li falta l'auia. Quan estan verdetes és que estan hidratades, quan ja van fent-se d'un coloret blanquet és quan ja es comencen a tindre falta d'auia, això és molt important tindre-ho en compte. Realment són plantes que són molt lluïdores a casa, per a fer regals, per a tindre-les. Tots els anys solen florir, tenim que abonar-les en, abonar en, en, en adobs especials, específics per a orquídea, que són, són més específiques per el tema de la floració que, que clar, és una planta que floreix tant que necessita uns nutrients especials i realment podem tindre-les a qualsevol lloc de casa mentre estigui ben il·luminat, inclús a l'exterior, si volem, que estigui tapat en una porxada o en un lloc que no tingui un sol directe. Eh, des de així, des de Naturae, tenim eh, tot tipus de macetes, sustrats que també són molt importants, específics per a elles, Y poder probarles en promoción durante este mes eh, toda la gama que tenemos a 14,95. Y uh, desde 7 Naturae, repetimos, vos que en lo que, uh, que necesite. De verdad que si no lo tienes, es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta mil megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Damo a casa, la fibra más rápida del país.